Hola, molt bona tarda i benvinguts un dia més aquí a La Furgó. Com podeu veure, avui m'acompanya en Pere Granados, l'alcalde de Salou, i és que som aquí a la terrassa Summit de l'hotel Olympus Palace perquè avui s'ha presentat la Salou Food Experience 2024. Són un munt d'actes gastronòmics que tindran durant tot aquest any lloc aquí a la ciutat de Salou. Sí, efectivament. Bé, en primer lloc dic que estem en un espai fantàstic, que és el Summit de l'hotel Olympus, per tant un agraïment a l'hotel, doncs, per deixar-nos desenvolupar aquesta presentació. I respecte a lo que és l'agenda gastronòmica, és evident que Salou té una potencialitat increïble en quant a l'oferta que nosaltres tenim, doncs, com heu pogut comprovar en aquesta presentació que s'ha fet. I és de lo més variada i, a més, està repartida durant tot l'any, excepte els mesos d'estiu, com ja sabeu, a la temporada alta, els xefs i també la gent de la restauració es dedica, doncs, a treballar molt intensament i no tenen pràcticament temps de res. Però la resta de l'any, doncs, evidentment, sempre hi ha algun tipus d'activitat, però això no vol dir que durant l'estiu vagin aquí o vinguin, en aquest cas aquí a Salou, per degustar d'aquesta magnífica oferta de la restauració salouenca, que és increïblement de qualitat i molt variada. Salou que aposta cada vegada més per aquesta desestacionalització i potser un dels exemples seria aquesta setmana que estem acollint aquí la gala final de Miss Espanya. Sí, efectivament, la gastronomia ens ajuda molt a desestacionalitzar i a més a complementar el producte de sol i platja, entre altres qüestions, però jo crec que és l'experiència que els turistes valoren més, donat que és la segona més en despesa, la segona activitat econòmica del nostre municipi. La primera és l'allotjament, com no pot ser d'una altra manera. I, evidentment, els diferents esdeveniments que fem aquí a Salou ens aporta turistes, ens aporta visitants, a banda de que els nostres residents també poden gaudir o disfrutar, com en aquest cas, el certamen de Miss Espanya, que la tindrem els propers dies. Estan apostant, no, per el sol i platja, que no pot faltar aquí a Salou, i per altres àmbits que portin en el turisme, no? Comentava abans també el tema del patrimoni històric d'aquí de la ciutat. Sí, efectivament. Jo sempre he partit de la base de que el sol i la platja no és suficient, el sun and beach is not enough, i per tant, des de l'anterior legislatura, que jo personalment porto el Patronat Municipal de Turisme com a responsable polític, per marcar directrius i criteris per tal de crear nous productes turístics, ens ha anat molt bé perquè des d'aleshores Salou té una varietat increïble de possibilitats de poder gaudir no només del sol i la platja, sinó de l'entorn natural, del camí de ronda o el camí de costa de Salou, de l'esport, de la cultura, i ara estem treballant la recuperació del nostre patrimoni històric per convertir-lo en el que és un producte turístic. Salou té una riquesa històrica impressionant, però és molt desconeguda per a tothom. I aleshores, des de l'Ajuntament de Salou i el Patronat de Turisme, la volem recuperar i posar-la en valor, en primer lloc, per reforçar el nostre sentiment de pertinença a la nostra comunitat, que això ens ajuda molt perquè ens cohesiona molt socialment. També cada vegada serien més orgulloses del nostre passat històric, perquè, insisteixo, és molt ric, és molt interessant, i això també transformar-lo en un producte turístic, perquè la gran història de Salou també transcorreix al voltant del camí de costa Salou, que ja tenim tots els 40 i pico miradors que hi ha, que és, invito a tothom que vingui a fer el camí de costa Salou i anar a aquests miradors que són impressionants de veure el paisatge i la natura que té Salou, però també explica aquests fets històrics. Cal recordar que Salou és el port natural més important de Catalunya i possiblement un dels més importants que hi va haver a lo que és el Mediterrani de l'estat espanyol. Per tant, aquesta història ens reforça. De fet, mireu, el rei Jaume I surt de Salou l'any 1229 i justament perquè era el port natural, eren les millors condicions que hi havia per tenir aquí 150 i pico vaixells i anar a la conquesta de Mallorca, però també perquè arriba el braç de Santa Tecla al port de Salou, que se'n va Constantí de Constantí a Tarragona, perquè el port de Salou era el port natural. Doncs ja ho veieu, Salou, que efectivament no és només sol i platja, sinó que és molt de patrimoni històric, que és una de les iniciatives que treballa ara mateix l'Ajuntament, i avui que també és molta gastronomia, amb aquest Salou Food Experience 2024 que s'ha presentat aquest dilluns. Moltíssimes gràcies a l'alcalde de Salou, Pere Granados, i ara el deixo veure, que suposo que voldrà catar tot aquest show cooking que tenim aquí al voltant. Moltes gràcies a vosaltres i als oients que ens estan escoltant, doncs invitar-los perquè vinguin a gaudir de Salou i de la seva gastronomia, que és molt variada, de qualitat i molt innovadora. Doncs amb aquesta invitació de l'alcalde de Salou, en Pere Granados, deixem La Furgó d'avui i ens veurem ben aviat a la propera. Adeu!